Passarem cap a Badalona, on l'Escola Pau Gargallo ha esdevingut un planter de futurs il·lustradors del Barcelonès Nord i també del Maresme. Des de fa més de 10 anys imparteixen un cicle formatiu de grau superior de còmic amb una metodologia que el que fa és fixar-se en els interessos i en l'estil de l'estudiant. Àngel Hernández, bona tarda. Per què és especial aquesta escola d'art? Molt bona tarda, Vanessa. Doncs l'Escola Pau Gargallo és especial perquè, junt amb la Llotja a Barcelona, són els dos únics centres públics on s'imparteix aquest grau superior de còmic de tota Catalunya. Un cicle que està dividit, que està vertebrat en 2 anys, on sí que és cert que el primer s'imparteix assignatures més genèriques, tot i que enfocades, per després donar pas als projectes, tot això respectant els interessos de l'estudiant, amb la finalitat de potenciar els seus interessos i també la seva manera de fer. Per exemple, una sessió s'estructura, primer comença amb una classe magistral i sobre una relació històrica d'un gènere, per després començar a fer el projecte, tot acompanyat de l'assessorament del professor, i també acaba amb una posada en comú on s'evidencien les mancances i també els defectes de cadascú i per això també l'estil de cadascú. Així es posa en el centre de la qüestió l'alumne. La idea és que provin totes les coses, no estem marcant línies, no estem dient ara toca manga, tots a fer manga, o al revés, si fas manga no estàs inclòs a l'escola. Cadascú té un estil, una casuística personal, cada alumne, i la intenció de l'escola és potenciar aquests estils, cadascú cap a un camí diferent. Ja pot ser un estil més novel·la gràfica, un estil més indie, un estil més de superherois. Actualment, tot i que de manera incipient, el sector del còmic català i en català està travessant un bon moment. Tot això gràcies a l'ajuda de les editorials. Per exemple, unes dades. Segons el Departament de Cultura, les empreses catalanes editen el 93% dels còmics de tot l'Estat, amb una tirada mitjana de més de 5.000 exemplars, dels quals gairebé 2.000 són en català. Bé, en aquests moments hi ha un boom per un cantó de publicacions, que jo crec que aquí s'estan passant una mica, perquè estan reeditant molta cosa, està publicant i sobresaturant, jo crec, una mica el mercat. I després també comença a haver-hi publicació pròpia, publicació autòctona. Fins fa 2 dies, per treballar, per fer còmics, havies de treballar, no havies d'anar-hi perquè no cal viatjar avui en dia, però sí que havies de treballar o per Estats Units o pel mercat francès. La base de tot còmic és la història. Per això, el primer pas de tots és redactar-ho en un guió i a partir d'aquí fer l'esbós de manera manual, amb una aquarel·la, o de manera digital directament. I acabem, per curiositat, amb més dades, amb més xifres. El 15% dels catalans consumeixen còmics, amb una major incidència entre els homes. I pel que respecta als gèneres més llegits, guanya el tema dels superherois, i en segona posició, molt a prop, la ciència-ficció. I tot i que en una segona posició, amb una sisena posició i a molta distància, es troba, atenció, el gènere eròtic. Doncs que és un gènere que va a l'alça, està demostradíssim. Gràcies, Àngel, des de Badalona.